Hola família, estic a Ushuaia, soc Juan Dual i bueno, us faig un salut des de la laguna turquesa i allà al fons la laguna Esmeralda. Salut als meus pares que estaran allà veient-me i volia agrair-vos per la nominació als premis de Sense Límits Aventura, aquesta segona edició. I gràcies per creure en mi, gràcies per creure en aquest viatge. Ja he arribat, per fi he arribat un any i 2 mesos des que vaig sortir de Nicaragua amb la bicicleta. He arribat a Ushuaia, a la fi del món, i ara estic fent muntanya a tope, preparant un nou projecte que és córrer la distància de 50 km per muntanya Ultrafior a Xile a l'abril. Ja us estaré dient com me'n va. Una petonada molt gran, família. Ciao, no lo pienses.